Ja em diràs si és més bo o no és més bo així preparat el carajillo. Vaig veure una pel·li americana. Perdó, puc fer servir el servei? Ara? Sí, ara. Mira, avui em sento magnànim. Fa bon temps a fora, encara no he rebut cap factura i encara no ha entrat cap torracollons a esgarrar-me el dia. Al fons a l'esquerra. Espera't que encara s'esgarrarà el dia. Hola. Ah, Em poses alguna cosa forta, sisplau? forta com què? Un whisky, un conyac, un matarrates, és igual, alguna cosa que tingui graus. Calla, espera't. Tinc un anís de 55 graus que et anirà molt bé. Aquest, posa'm aquest, ja m'està bé. Apa, tot teu, a disfrutar-lo. La meva iaia se'ls pot més forts. Carai, doncs d'anís no me'n queda més, Ostres, no sé, posa'm alguna cosa, una mica d'ombra. Ah, et faré un sol i sombra, home, l'especialitat de la casa. Ara feia dies que no em feia cap. Veuràs. Això sí, nano, després de fotre't això, jo de tu no aniria a treballar. No, si no vaig a treballar, em caso d'aquí una estona. Et cases? Doncs més et valdria anar a treballar, perquè això de casar-se té danys col·laterals, Però una pregunta. Jo no hi entenc gaire amb això de casaments, però tu no hauries de ser a casa dels teus pares? O a casa dels sogres de la núvia? O fent-te una foto d'aquestes horribles que es fan en aquestes ocasions? Les fotos les hem fet ara fa una estona. No deuen haver quedat gaire bé, perquè, noi, se't veu cara depurat, Ens casem aquí al costat, a l'església del Carme. Ja són ganes. Per què ho dius? No, home, per res, però és que no he entès mai que es necessiti una església per casar-se. Els meus sogres, que són uns fanàtics. Uns fanàtics religiosos. No, uns idòlatres de lo convencional. S'ha de fer tot com s'ha fotut tota la vida. Fins i tot m'han fet passar per allò del prometatge i totes aquestes tonteries. I tu el que no vols és casar-te per l'església. No, jo el que no vull és casar-me. Collons, doncs, vas una mica tard, no? Em caso a la una. Convencional, a tope. A les 12 o a la una, quina hora, si no? Clar. A 2:15 també es casa molta gent. Té, això és veritat. I ara què vols fer, nano? Agafar una bona turca? Hòstia, els sogres estaran contents. Això sí que forma part dels bons costums socials. Sobretot abans de casar-se. Home, Popesc, hòstia, no toquis els collons, home, no, és el xaval. Hòstia, que va tabalat, home. No, sí, el cas és que m'he anat adaptant a coses. Mira, em vaig adaptar que els meus sogres compressin el pis, que comprin el pis. Vaig adaptar que la meva xicota el decorés. Bé, la vaixelleria la vam comprar entre tots dos, però jo no vaig dir ningú. I m'he anat adaptant a relacions socials hipòcrites. I els amics dels meus sogres, que guanyarien qualsevol concurs de pedanteria i fatxenderia. Sí, m'he anat adaptant, però l'altre dia, dormint amb la meva xicota, em vaig adonar que hi ha una cosa que no superaré mai. Perdona una cosa, ho sap el sogre que te'n vas al llit amb la nena? S'ho deu imaginar. Clar. Perdona una pregunta, i t'ho fa bé? No, ja, espera. Jo ja t'ho vaig avançant, però t'aniràs adonant que mentre l'estimis, hòstia, tot anirà bé. I el dia que deixis d'estimar-la, collons, t'aniràs de putes, com tots. Això no t'ho ha explicat el sogre, collons, això és de lo més convencional. El que no entenc és per què ningú no ho explica. No és això. El que passa que ja fa temps que ens ratllem per veure qui dorm al costat dret del llit. Al costat dret del llit vist des de dins del llit quan et colgues o vist des de fora com si fossis un observador? Un observador és un voyeur, no? Vist des de dins del llit. A mi m'agrada dormir al cantó dret. I a ella també. Home, perdona, però a mi em sembla un problema una mica artificial, un problema de rics. Tu, la teva família és gent de pasta. No, la d'ella. No falla. Convencionalisme radical igual a tonteria fonamentalista. Hòstia, aviam,
nen, si tu ets més obrer, hòstia, deixa-la dormir al cantó dret. No, ja ho he intentat, però no puc. A mi m'agrada dormir al cantó dret, que és allà on tinc la finestra. Així, si em roben el Porsche, sabré que sona l'alarma. I també m'agrada veure com es fa de dia i el cantó esquerre em foto nerviós, no puc dormir, la desperto. Bueno, home, però espera't, intenta convèncer-la. També ho he provat, però... Ella ho porta més bé, Però diu que des de petita a casa seva sempre ha dormit al cantó dret, que quan era petita els seus pares la deixaven dormir al llit de matrimoni en el cantó dret i després més tard, amb la seva germana, també dormia al cantó dret. L'altre dia se'n va anar a pixar i quan va tornar se'n va fotre a sobre. Es posa nerviosa. Hòstia, però feu-ho més fàcil, home. Els dies impars, tu dorms al cantó dret i els dies parells a l'inrevés, ja està. Fins ara ho hem solucionat d'una altra manera. Quan érem en territori seu, o sigui, casa seva, jo dormia al cantó dret i quan venia a casa meva, doncs ella dormia al cantó dret. Perdona una pregunta, i qui porta els cartells? No, els cartells, el de local i visitant per posar la capçalera del llit. Perdona una cosa, hosti, i com us ho feu quan aneu de viatge a un hotel? L'altre dia ens ho vam jugar al parxís, però va guanyar ella, es passa tot el dia jugant online. Collons, quina joia la teva xicota. Però bueno, tot plegat és una collonada. Una collonada, Tu has sentit a dir mai aquella frase de us estimareu tota la vida, Aquesta és una frase a la que jo no li he donat mai gaire crèdit, perquè, aquí en confiança, ningú t'estimarà tota la vida, ni tu a la teva xicota. Què saps? Tu què saps? No, però, bueno, perdona, que t'havia tallat. Com? Sí, home, allò que em deies de lo de tota la vida. Sí, que això, que si em toca dormir tota la vida al cantó esquerre del llit, doncs em passaré el reste de la vida sense descansar, no podré dormir bé i m'adormiré a la feina, em fotran fora i vés a saber si tindré un accident i m'hauran d'amputar un peu i la cama i passaré la vida en una cadira de rodes i tothom m'odiarà. Sí, clar, i l'amic que tu et pensaves que era un amic teu, que al final resulta ser que és un fill de la gran mare que el va parir, hosti, se t'acabarà cardant la dona. Sí, home? Permetem que et doni un consell d'amic. Bueno, això és un dir. Hosti, jo de tu el que agafaria seria, m'aniria allà, t'engegues tot a prendre pel cul, home, aquí es queden, hòstia, i t'estalviaràs tot això de la cadira de rodes, de l'amic, la mare que ho va parir, i ningú t'ho dirà. Sí, això és fàcil de dir. Mira, el meu sogre em deu estar esperant i tothom deu estar buscant a veure on m'he fotut. I a sobre el sogre que ha hagut de pagar tot el dispendi. Ja, però home, molt pitjor seria no tornar a col·locar l'ull mai més. Posa'm un altre. No, mira, farem una altra cosa. Jo és que només hi veig 3 solucions aquí. La primera és que agafis, t'aixequis, te'n vagis fins a l'església, la del Carme, arribis i els hi diguis, senyors, això s'ha acabat, aquí us quedeu. Ja, a l'acte serà un impacte i jo de tu fotria el camp corrents perquè et poden escairar. Però, hòstia, et quedaràs ben tranquil i et trauràs tot un fotimer de problemes de sobre. La segona solució. Tu ets bo jugant a alguna cosa? No sé, a la botifarra, al canari, a la PlayStation, a la Wii. Monopoly. Vale. Tot menys jugar al parxís perquè, noi, te la fotrà tant sí com no. I la tercera i última solució, i veuràs que serà la bona. Tu ara agafes, t'aixeques, em deixes 3 euros pel que t'he posat l'anís i el sol i sombra i cardes al camp i aquí no cal que tornis mai més i tothom content i allà pau i aquí glòria. Pago jo. Hola, sogre. Queda't el canvi. Vens o no? Sí. Emociona. És tonto. Un altre matrimoni camí de la felicitat. Visca els nuvis!